La seqüenciació d'un virus o de qualsevol organisme viu és llegir el seu codi genètic lletra a lletra. Aquest codi genètic el podem comparar amb un manual d'instruccions, que el virus fa servir per fer còpies idèntiques a ell mateix. Aquest codi genètic el tenen tots els organismes vius i els serveix per replicar-se. Cada cop que el coronavirus es replica, crea una còpia idèntica d'aquest codi genètic. I en el crear aquesta còpia idèntica, és possible que es creïn petits canvis en el codi genètic. Aquests petits canvis es poden acumular en el genoma a través de les diferents cicles de replicació i crear variants virals. Aquests canvis en el codi genètic normalment no són rellevants, però a vegades sí que poden afectar les propietats del virus. En el SARS coronavirus es poden acumular i generar les variants que ens hem anat trobant fins ara. Hem pogut comprovar que algunes d'aquestes variants, gràcies a aquests canvis, a aquestes mutacions que s'hi han produït, es veuen afectades les seves propietats de transmetre's, de replicar-se o inclús d'escapar a la resposta immunitària. És molt important fer un seguiment de totes les variants i per a fer-ho necessitem seqüenciar amb rapidesa les mostres dels pacients que es van infectant. Si coneixem com se distribueixen aquestes variants en la població i sabem les propietats de cadascuna d'aquestes variants, podrem adaptar les mesures de prevenció o de tractament o inclús millorar les tècniques diagnòstiques per a aquestes variants.